Calla, Badalona. Junts pro, un pèl. Junts pro, un pèl. Junts pro. Stop, Junts. Aguantant tots. I s'acaba de donar la sortida a aquesta final absoluta. Lluís Badalona, sempre pinxat a Cristina. Lluís és una sortida rapidíssima, sempre ja estem acostumats. És superior. Estem repetint el pòdium que tenia d'haver format en la final de la Lliga Catalana de Lleuit Mediterrani, les tripulacions del veterà femení. Davant quedaran en tercer lloc el Jorn, en segon lloc el Galís i en primer lloc el campió de la Lliga de veterà femení, el Cambrils. S'estan acostant a la primera ciaboga, el primer tram d'aquesta final A absoluta. Veurem quina és la tripulació aquesta maniobra en primera posició. I amb el Santa Cristina 37, perdó, el Badalona, 37 parades, el Badalona 40. Amb quatre molt igualades. El conjunt de Santa Cristina, una memòria molt ràpida. Diríem que és la feta de memòria més ràpida per davant de Cristina Badalona. ¿Quién va ganando? Laia. Laia. Amb 36 parades, Badalona 40 parades. 37 Malaysia. I la Santa Cristina 34 parades. I en aquest tram hi ha una igualtat, que havia que la primera posició seria per la gent de Lloret, de Santa Cristina, una lleugera Flix, també, una maniobra molt ràpida, situació de Flix, que són els primers a sortir. Flix ha gestionat molt bé aquesta segona part i surt amb un avantatge. Cristina! Cristina! A 40 parades per davant de Badalona, la tercera posició segona per Santa Cristina, el Xons està recuperant parada a parada, 42 parades per Badalona, veiem aquí la gent de Flix, com ha gestionat molt bé aquesta ciaboga, estan afrontant aquest tercer tram. La veritat és que ha sigut una maniobra molt neta, molt ràpida. Això els ha donat cert avantatge, no arribaven en les primeres posicions i aquí han recuperat. I en aquests moments estan al capdavant de la prova, estan disputant amb la gent de Badalona, del Club de Rem Badalona. La tercera posició, la sortida de la ciaboga era per Santa Cristina, però veiem que el Xons d'Empúria Brava ha anat recuperant mica en mica la desavantatge, que el col·locava fora de podi. Veiem com 37 pelades Flix, 41 Badalona. Veurem qui arriba primer. Xons a 36 pelades. Veurem també Santa Cristina com està molt igualada. La veritat és que serà una arribada, però veiem, molt ajustada. Com sempre, Flix
molt ràpid a l'hora d'iniciar la maniobra, és el primer a iniciar-la, una maniobra rapidíssima de Flix, que seria que s'ha posat en primera posició. També veiem la gent de Santa Cristina, Vamos, va. de Lloret, que ha fet una molt bona maniobra. Això, l'últim tram, molt igualat. La gent de Santa Cristina ens semblaria que té una lleugera avantatge. Es la última. Vale, va. Diria que la tripulació de Xon és la que ens està quedant més endarrerida. I seria disputa entre Flix, Badalona i Santa Cristina. 37 palades ens comenten que baixa Flix. 39 palades Badalona. Veiem com al capdamunt la gent de Santa Cristina, de Santa Cristina de Lloret, que té una lleugera avantatge. 36 palades. Atenció, això serà molt emocionant. Veiem que Badalona està implementant alguna 33 palades, també per la banda més potent dels capitans tenim la gent de Flix, que està arrencant 38 palades Flix, veiem Flix, Badalona, Santa Cristina, Flix, Badalona, Santa Cristina, arribada ajustadíssima, la lluita entre Santa Cristina i Flix, Santa Cristina, Badalona, Flix, Badalona i Santa Cristina. Aquestes són les posicions